Califòrnia, Estats Units d'Amèrica. Uns joves surfistes no poden practicar el seu esport predilecte perquè no hi ha ones suficients. La solució, posar rodes a la planxa de surf per deixar de dependre de l'estat del mar. Així sorgeix l'skateboard. Així neix un esport que avui és tot un estil de vida. A les illes són molts els que el practiquen, però tot i la gran afició, continua sent un esport no federat. Tal vegada per això sempre se l'ha relacionat amb joves desenfeinats o que no tenen interès pels estudis. Una concepció del tot errònia. Fa molts anys que estic patinant i mai he deixat els estudis per una altra cosa. Han de posar els estudis per lo primer, perquè és lo important. Hem de mirar el nostre futur sempre i que l'skate és un hobby. Aquest és un esport individual. Millorar i superar-se depèn d'un mateix, del sacrifici, de l'esforç, la constància i les hores d'entrenament. Caure és habitual. Aixecar-se, una obligació. Malgrat no hi ha equips, al carrer i damunt el monopatí es formen autèntiques amistats. Lo vi com un deporte que tu te has de esforzar mucho para ir mejorando y ves que no es tan competitivo como el fútbol que juegas contra otras personas o el tenis. A la vez descubres mucha gente nueva y haces muchos amigos. Anima molt a tenir els teus amics de vora i que te vegin i tu veure també com se fa les coses, com se pot emprendre i sempre mirant l'opció d'aprendre coses noves i se patint. Però per aprendre és necessari tenir un lloc indicat on poder patinar i practicar. Aquesta és una de les reivindicacions històriques dels skaters. Hacemos mucho ruido y como siempre, siempre hay alguien que se está quejando porque quiere estar tranquilo o lo que sea, pero no lo ven como un deporte que estamos practicando. Actualmente en Palma hay dos skateparks y uno está cerrado y el otro que está abierto pues está muy poco mantenido. Básicamente los mantenemos los que patinamos. Si se fa una nova construcció d'aquests skateparks, pues el nivell de skate pujaria molt més. Sigui com sigui, queda clar que aquell invent nascut a Califòrnia ara fa més de 60 anys té el futur assegurant.